El robot i els nens estan davant de la porta del laboratori. Aquesta porta està tancada, però hi ha una finestra des d'on poden veure l'interior. Mireu, és la doctora Snippet. L'hem trobat. Sembla que estigui treballant en algun projecte. Què deu estar fent? Haurem d'afanyar-nos. Els sheldonians no tardaran a descobrir que estem aquí. Com podem fer-ho per entrar al laboratori i rescatar la doctora? Ja ho sé, fixeu-vos. Està treballant amb un ordinador. Li podem escriure un missatge. Clar, el nostre robot pot enviar missatges per Wi-Fi i es pot comunicar. No perdem temps. El nostre robot haurà d'enviar un missatge a la doctora Snippet per comunicar-li que han vingut a rescatar-la. D'aquesta forma, la doctora ens ajudarà a obrir la porta i poder accedir al laboratori. El nostre robot escriu el missatge que enviarem a la doctora. Renoi, la doctora està parlant amb un sheldonià. Mireu, sembla que el sheldonià ens obrirà la porta. Però, què és això? Estan rient? Ai, que ens hem perdut alguna cosa. Benvinguts, amics. Passeu. Amics meus, us he d'explicar moltes coses. No tingueu gens de por. Els sheldonians són els nostres amics. Us explicaré la seva història. Fa molt de temps, els sheldonians vivien al seu planeta, Sheldon, en pau i harmonia. Aquest planeta era un lloc ple de vida, amb grans boscos, rius d'aigua cristal·lina i camps plens de vegetals deliciosos que alimentaven els sheldonians. Eren uns grans agricultors i podien cultivar el seu menjar a les seves terres. Però el planeta va patir un canvi climàtic que va fer que la temperatura augmentés tant que va afectar les terres, causant la mort dels cultius. Pobres sheldonians, es van quedar sense vegetals. Els sheldonians van intentar plantar noves llavors, però la calor extrema, la baixa humitat i la manca d'aigua feien que res no creixés. Els habitants estaven desesperats. No sabien què fer per recuperar els seus aliments. Oh no, quin greu. Per això van venir a buscar-me i em van retenir. Quan vaig poder parlar amb ells, els vaig oferir la meva ajuda per investigar com poder conrear vegetals a les seves terres. Hem de trobar una solució abans que sigui massa tard. La ciència ens pot ajudar. I ja heu trobat una solució? Què podem fer per ajudar? Vam analitzar el terra, l'aire i l'aigua i ens vam adonar que necessitaven cultius resistents a la calor i sistemes per conservar l'aigua. Podem fer hivernacles especials. I utilitzar plantes adaptades a la calor. I també podem recollir l'aigua de l'atmosfera. Aquestes idees són fantàstiques. Posem-nos a treballar. La missió de la doctora Snippet a Sheldon és ajudar els sheldonians a crear un clima semblant al de la Terra, que els permeti cultivar els aliments que necessiten. Amb l'ajuda dels vostres robots i plaques, ajudareu la doctora Snippet a programar un sistema capaç de controlar les condicions de temperatura i humitat del laboratori perquè els sheldonians puguin cultivar els aliments de manera correcta i sostenible.